Bon dia. En tots els pobles n'hi ha cançons de pluja i també cançons de caragol. Al meu poble, l'Alcúdia, allí, quan plou, ixen tots al carrer, miren al cel i fan així... Ja era hora! Perquè és molt bonic que ploga, I canten... Ja cau aigua menudeta, les campanes van al vol. Està contenta Herminieta perquè el nòvio sí que la vol. La conegueu? La conegueu d'una altra manera? Clar, a cada poble és d'una manera. Mira una altra. Ja plou, farem un replà de pedra i morter, catxutxa, catxutxa, com un garrofer. Ja més d'oliva, m'han dit que és. No ne conegueu? Cap? Doncs mira, al meu poble, quan no volen que ploga, fan així. Sol, solet, vine a... I ja sí que la conegueu, bandarres, Vinga, anem a cantar-la tots i totes. 1, 2 i 3. Sol, solet, vine a veurem. Sol, solet, vine a veurem que tinc fred. Si tens fred, posa la capa. Si tens fred, posa la capa i internet. I un barret. Ei, i esta la conegueu? Esta es canta en estiu, que fa així. Plou i fa sol, les bruixes es pentinen. Plou i fa sol, les bruixes porten dol. Altra vegada. Plou i fa sol, les bruixes es pentinen. Plou i fa sol, les bruixes porten dol. Volem, que ploga tot el dia. Volem, que ploga en Picassent. Què escriviu que anava a dir jo, Ah, endevina ja. Quin animal? Ix quan plou i ix quan fa sol. Caragol, trau les banyes que ix el sol. Canteu amb mi. Caragol, trau les banyes que ix el sol. I quin animal fa així? A veure. Quiquiriquí! El gall o la gallina? El gall, la gallina, fa el que pot. Poc. I quin animal fa així? El bou i la vaca. I este? El cavall i la caballa, la egua. I este? Peixet, de la canya. Peixet, de la canya al sarronet. A cantar. Peixet, de la canya. Peixet, de la canya al sarronet. I ara em despediré com diuen en Alberic. Que plogue, però que no pedregue. Bon dia, Dani. Soc l'Enric Pérez, mestre de música del Col·legi Públic José Sotomico de València. Des de ma casa, enviar-te una gran abraçada virtual i agrair-te tot el que estàs fent per la comunitat educativa, sobretot pel que estàs aportant amb la teua veu, amb la teua música, així somriure a cada llar i a cada família que ara, la veritat, que es necessita. Moltes gràcies, mestre. També aprofitar este missatge per a saludar a tots els meus xiquets i xiquetes del José Sotomico, a tots els meus companys i companyes i, per supost, a tots els pares i les mares que, pobrets meus, la que estan aguantant. Dir-los a tots ells que moltíssimes gràcies per la vostra paciència, per la vostra resistència i per la vostra comprensió en tot això que ens ha tocat viure i que estic convençut que d'esta eixirem més reforçats i més units que mai. Així que moltes gràcies a tots i que passeu un feliç dia. Adeu.
Això és una flauta. I això és un flabiol. Soc Rafael Baldoví, professor de valencià de l'Institut Jaume I d'Ontinyent. Vos enviem moltes forces i moltes ganes de fer coses, perquè, mira, jo estic tocant la flauta. Jo sóc Marivir, mestra d'Educació Física de l'Escola Lluís Vives de Massanassa. I així estem, aprenent coses noves. Voldria enviar una besaeta molt forta, molt forta, molt forta per a tots els xiquets i xiquetes del món, especialment els de la meva escola. Tinc moltes ganes de veure-vos. Això sí, tenim moltes ganes de veure-vos a tots. I a tu, Dani, pegar-te un abraç ben fort. Adeu.